Per veure-ho més clar, la lluita per reduir el colesterol, aquest dijous 19 de setembre s'ha instaurat el primer dia nacional contra el colesterol des de la Fundació Espanyola de Dietistes Nutricionistes i la Societat Espanyola de Metges d'Atenció Primària, per baixar aquest tipus de greix, els especialistes recomanen fer una millor vida saludable fent exercici diari i una dieta sense greixos d'origen vegetal i sense excessos de sucre i sal. Sempre parlem de dos tipus de colesterol, el colesterol bo i el colesterol dolent. El colesterol dolent és aquell que porta el greix a qualsevol artèria de, del nostre cos i el colesterol bo seria el que ajuda a, a la sang a netejar, netejar l'excés de greix que, que hi ha. Llavors, per això és molt important eh, mantenir sobretot els nivells de colesterol que diem nosaltres dolent, baix. I per què és important això? Perquè normalment eh, les malalties cardiovasculars són malalties que no solen donar la cara fins que no és massa tard, és a dir, fins que no s'ha produït potser un infart o fins que no s'ha produït un ictus. Per mesurar el nivell de colesterol, Unilever ha organitzat anàlisis amb l'objectiu de conscienciar de la seva perillositat en nivells alts. Bàsicament el que recomanem és que la gent prengui consciència de que aquest és un problema greu de salut, o sigui que és una cosa que s'ha de tenir controlada, que s'ha de mesurar i que les persones que el tinguin elevat doncs han de, han de posar-se en marxa per, per poder reduir. D'aquesta manera es pot aconseguir gaudir d'una millor vida saludable gràcies a un nivell de colesterol òptim i evitar factors de risc cardiovasculars.